Estem al carrer Sant Ruf, al número 8, al tercer primera. I ens trobem en un apartament, que a la part esquerra tenim la cuina, un combi nou, la cuina amb moltíssima llum, inclús amb LED, amb LED a dalt i LEDs al fondo. Després tindríem aquí la zona del menjador, amb una llum càlida, radiador, calefacció individual a gas, aire condicionat, la zona de la sala d'estar, lloc ideal per veure la tele, qualsevol cosa. Això dona amb una terrasseta, una galeria terrasseta, que encara que doni la part del darrere, és lluminosa al matí. Aquí tindríem l'habitació de matrimoni, que ara la veurem per allà, caldera de la calefacció, tornem a entrar, tindríem la zona d'estar, el menjador, la cuina, tenim un quarto de bany complet, amb banyera, lavabo i bidet. I després tenim l'habitació de matrimoni amb un armari gran a l'esquerra, el llit de 1,80 m, vull dir que enorme, 2 tauletes, sortida a la galeria, i aquesta és la perspectiva. Bueno, desitjo que us hagi agradat.